Això és TVT Televisió de Terrassa i aquesta és la primera d'una tanda d'emissions pilot de caràcter experimental i temporal. El 22 de juny de 1987 la televisió de Terrassa començava les seves emissions. 30 anys després, el 22 de juny de 2017, per celebrar-ho, Canal Terrassa organitza una festa oberta a tothom a la plaça Vella. Serà un acte conduït per Oriol Carreras, director del programa especial que s'ha emès en els darrers mesos, precisament per recordar la llarga trajectòria de la televisió municipal. Després dels 30 programes que hem emès al llarg d'aquestes setmanes a Canal Terrassa i els més de 30 convidats, perquè crec que eren uns 40 o alguna cosa així, doncs hem pensat, doncs fem una festa final que pugui venir tothom. Tothom és tothom, tothom que vulgui venir, clar. I en aquesta festa i en aquest programa que farem des de la plaça Vella, doncs hi haurà moltes sorpreses que no puc desvetllar, així que ja ho veureu. La festa, a més, comptarà amb tallers per als més petits i amb l'actuació en directe del grup Sense Sal. No hi faltaran els qui actualment formen part d'aquesta casa, ni tampoc molts dels històrics i prehistòrics de Canal Terrassa. TVT primer i Canal Terrassa després ha estat una televisió amb vocació de servei públic de proximitat i que al llarg dels anys s'ha anat professionalitzant fins a convertir-se en un mitjà de referència a la ciutat. Més de 50.000 terrassencs la miren almenys un cop a la setmana. En un món cada cop més globalitzat, pren més relleu que mai la informació de proximitat, allò que passa a prop nostre, i aquesta és la nostra raó de ser, explicar, informar del que tenim més a prop. És el que hem fet al llarg d'aquests 30 anys, i després d'haver sobreviscut al canvi de la TDT, ara en fa 10, el nou repte que tenim per davant és adaptar-nos al món audiovisual que cada cop canvia molt més ràpidament, a les noves tecnologies, al consum de la televisió cada cop més per dispositius mòbils, i en això centrarem els nostres esforços d'aquí al futur. Agrair molt sincerament a tots els terrassencs i terrassenques que hagin confiat en nosaltres al llarg d'aquest temps i demanar que ho continuïn fent, que per això estem aquí. Gràcies i felicitats a tots els companys i companyes de Canal Terrassa. Aquells que no puguin assistir a la festa dels 30 anys la podran veure per Canal Terrassa la nit de divendres a les 11 de la nit i també dissabte al matí i diumenge a la tarda. Tallers, jocs i la realització d'un programa especial amb tots els protagonistes de la història de la tele. I a més, el grup Sense Sal ens presentaran el disc Només tenim la veu en directe. Volem celebrar els 30 anys de Canal Terrassa a prop teu. Muy bueno!